Hola, doncs bona tarda a tots al Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya en aquesta càpsula online que es titula Envelliment i diversitat funcional. Avui comptarem amb la presència d'Esther Raif i Sílvia Bertran, treballadora social i educadora, l'Esther i Sílvia, psicòloga de la comunitat dels AVETS, que ens explicaran una mica la seva entitat, els serveis que ofereixen, i al final de la càpsula també 3 casos pràctics que ens ajudaran a posar-ho tot més en context. Al final de la càpsula, si voleu, podeu fer preguntes amb la càmera encesa o apagada, que ho sentim, o si ho preferiu a través del xat, que ja m'encarregaré de traslladar-los els missatges. Teníem 63 persones inscrites, de moment en sou 20. Esperem que la gent vagi entrant. 63 persones són moltes, vull dir que és un tema que ens interessa, que ens preocupa als educadors i educadores. I ja està, la càpsula, com us he dit, es gravarà i la penjarem al YouTube i després farem a la nostra web, tindreu accés a la relatoria, que ens farà una de les nostres estudiants, farà la relatoria de la càpsula i podreu veure la relatoria, el vídeo, i si hi ha algun material més, alguna informació extra que surti d'avui, intentarem incorporar-la també a la web. I ja està. Us deixo amb la Sílvia i amb l'Esther, que ens compartiran pantalla. Us demano que apagueu no la càmera si no voleu, però el micro sí, perquè així no apareixeu en pantalla amb el micro. I ja està. Moltes gràcies, Esther i Sílvia, per acompanyar-nos avui i a tots i totes els que esteu a l'altra banda. Espero que us interessi molt i que aprenguem moltes coses. Us dono la paraula. Hola, bona tarda. Soc l'Esther, soc la treballadora social. Jo tinc un recorregut aquí amb la Fundació FADEAN de 25 anys d'estar treballant amb ells i us explicaré una miqueta tot el que és els serveis que tenim i tots els canvis que hem hagut de fer per cobrir les necessitats que hem tingut amb aquest transcurs d'aquests 40 anys de l'envelliment de les nostres persones. No sé si vols presentar-te tu. Sí, jo soc la Sílvia Bertran, jo soc la psicòloga de la Fundació FADEAN Comunitat dels AVETS. Fa uns 17 anys que també estic aquí treballant en aquesta entitat i en aquests moments faig de psicòloga i també soc la coordinadora del taller ocupacional. Després l'Esther i així us presentarà quins són els nostres serveis, però en aquests moments comparteixo les dues tasques. Bàsicament perquè nosaltres som una entitat petita, som una entitat que ens dediquem a l'atenció de persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament des de fa 40 anys i la nostra trajectòria sempre ha estat amb la voluntat de no créixer excessivament perquè el tipus d'atenció, de model que nosaltres volem dur a terme, pensem que és molt més fàcil fer-ho amb unes dimensions més petites. També dir-vos que estem en un entorn que és un entorn rural, estem al Moianès, estem a Moià, per tant, és una comarca molt petiteta i que dona resposta a la gent de l'entorn, però tampoc sense la voluntat de voler anar molt més enllà, tot i que sí que tenim algunes persones puntuals que venen al nostre taller ocupacional que poden ser de comarques de l'entorn. Dir-vos que nosaltres som una entitat que estem federats a les comunitats de l'Arca Internacional, que és una federació internacional que hi ha 146 comunitats semblants a la nostra, en 35 països arreu del món i que cada vegada estan incorporant nous projectes. Tots tenim una visió i una missió molt semblant i la nostra és la voluntat aquesta de que la persona és al centre i que les relacions per nosaltres són molt importants. Això va néixer fa uns 60 anys, als anys 60 més o menys, va néixer per primera vegada la primera comunitat de l'Arca a França i la voluntat era desinstitucionalitzar les persones que vivien en el que abans eren els psiquiàtrics, els manicomis i estaven barrejades persones amb malaltia mental, discapacitat intel·lectual
Llavors hi va haver algú que va decidir que volia fer un altre tipus de model, que volia provar de viure amb persones amb diversitat funcional, intel·lectual, i doncs el primer va anar a una institució d'aquestes amb la que col·laborava, i amb 3 persones amb discapacitat intel·lectual se'n va anar a viure en una casa en un petit poble de França. Val a dir que la primera nit una d'aquestes persones l'endemà va haver de tornar a la institució perquè aquesta persona no es va poder fer càrrec de tot, però amb els altres 2 va començar a viure amb el que va dir comunitat. Era un projecte en el qual vivíem aquestes persones. Llavors aquest model molt familiar, de viure com si fossin una família i de donar una atenció d'aquest estil, es va anar desenvolupant, eren els anys 60, tot això va entrar bastant bé en l'època, i llavors això va anar creixent en diferents comunitats de França, després cap al Canadà, i després es va anar extenent per la resta d'Europa, i en aquests moments n'hi ha a moltes arreu del món, que són totes aquestes que podeu veure aquí en aquest mapa. A banda d'això, que estem federats en aquesta entitat internacional, també formem part de DINCAT Plena Inclusió, que DINCAT és la federació catalana que està dins de Plena Inclusió, que és l'espanyola, d'entitats que atenem a persones amb discapacitat intel·lectual i diversitat funcional. Llavors, bàsicament, per posar-vos una mica en context de qui som i d'on venim i quina és la nostra mirada. A partir d'aquí, l'Ester us comenta una miqueta quins són els nostres serveis i anem avançant. Sí, us explicaré una miqueta el que són els nostres serveis. Val dir que nosaltres tots els serveis que estem realitzant pertanyen a la Generalitat, o sigui que estem subvencionats. En aquests moments queden ja pocs centres que estiguin subvencionats. Passem tots a concertació. Estem a punts, ara a final d'any, que tots els centres que estem encara així, els petits, sobretot, han sigut els últims en fer la concertació, passarem a final d'any. Però pel moment continuem pertanyent, i després, quan fem la concertació igualment, continuem pertanyent a la Generalitat, però serà d'una manera diferent. Ara són subvencionats, les subvencions s'accepten cada 2 anys, s'han d'aprovar, després ja passarem a una partida pressupostària que genera la Generalitat i en la que ja ens contemplaran que no haurem d'anar renovant la subvenció bianualment. Doncs bé, aquí la primera foto que veieu, el servei de teràpia ocupacional, és el nostre taller. En la planta baixa de l'edifici tenim tot el que és el taller ocupacional, que atenem a 24 persones de dilluns a divendres de 9 a 5 de la tarda. Aquestes persones, unes provenen de les llars, unes estan residint a les 2 llars que tenim i altres venen de domicili. Venen que estan vivint encara o independentment o amb la família o amb altres persones, amb els pares o demés. Llavors venen a passar el dia amb nosaltres, fan taller durant el dia, es queden a dinar i a les 5 de la tarda retornen a domicili. Les persones que estan vivint a les 2 llars residències que tenim, que és la llar dels Avets i la llar de l'Olivera, també fan exactament el mateix. Durant el dia participen en les activitats del taller i a les 5 de la tarda es reincorporen a les activitats i a la vida de la llar. Per un costat tenim la llar dels Avets, en el qual viuen 9 persones. Està inclosa dintre del poble, està al centre del poble, i no estem a casa de pallers, vull dir. Encara que estem en un entorn rural, sempre hem intentat que les nostres edificacions, els nostres serveis estiguin dintre de la comunitat, no aïllats, sinó que pertanyent una mica a la comunitat. Doncs llavors, la llar de l'Olivera, si us fixeu, la foto és la part del segon pis, el primer pis del taller. És a dir, que tenim a la planta baixa el taller, a la primera planta la llar de l'Olivera i a l'última planta aquell trosset que queda allà dalt de la fotografia, allò són oficines, són les oficines dels tècnics, de l'administratiu, de direcció i de més. No és el més adequat, això no és el més idoni. Tenir la llar al mateix lloc que el taller no és el més idoni, ja que les persones arriben a confondre i no podem diferenciar el que és la part laboral de la part més de la vida quotidiana i familiar que ells tenen. L'idoni és poder tenir, com està la llar dels Avets, separada del taller.
Bé, en aquests moments tenim un nou projecte que és molt interessant, que estem ara començant-lo, acabem de començar en aquests moments, i és la construcció de la nova olivera. Aquesta nova olivera, aquesta olivera se traslladarà a la nova olivera, que serà un edifici colindant al taller, amb un terreny que n'hi ha al costat del taller i que preveiem que en 2 o 3 anys ja ho tindrem acabat el projecte. S'ampliaran, passaran totes les persones que tenim a l'olivera, que són 8 persones que ocupen la llar de l'olivera. Com veieu, són llars molt petites, estem parlant sempre de llars petites. Doncs passaran aquestes persones i llavors sí que ampliarem en 4 persones més, però no per tindre 12, sinó per dividir en 2 pisos, 6 i 6. O sigui, tindrem 2 llars en el mateix edifici de 6 persones, de 6 persones acollides, que suposem i creiem que és molt millor perquè podrem fer més vida familiar i més vida en petit grup, que és la que podem donar una atenció individualitzada més adequada. Bé, llavors tenim un servei SAVI, el servei de l'atenció a la vida independent. Aquest servei es fa a domicili de cada persona. Són persones que viuen a casa seva, al seu domicili, i que nosaltres anem a proporcionar-li un servei perquè cada dia puguin ser més independents. O sigui, és un servei d'aprenentatge per la vida. Llavors, en aquests moments únicament ho estem fent a nivell privat, ja que estem a l'espera també que a final d'any rebem ja l'acceptació de les places que tenim en llista d'espera. N'hi ha bastantes persones que estan a l'espera de que surtin les places publicades i el servei pugui nutrir-se d'aquesta economia que la Generalitat ens permet per poder donar un servei a aquestes persones que han sol·licitat la plaça. A part d'aquest servei, tenim una fundació tutelar, que en aquests moments tots sabem que des de gener les fundacions tutelars encara se continuen dient així, però ja no són tutors, som suports. A partir d'ara són suports. Aquí tenim una persona que li oferim un suport, va entrar com via judicial, va ser una curatela el que ens va entrar, i llavors ara en aquests moments ja el jutge l'ha convertit en un suport econòmic. És a dir, que estem oberts per persones de la comarca, tant a nivell del SAVI com al de Fundació Tutelar, per acceptar altres casos nous que ens vagin entrant. Doncs, en principi, això són els serveis que nosaltres oferim a totes les persones del Moianès i altres persones que la Generalitat també en ocasions ens ofereix que són de fora del Moianès, perquè quan ens queda a vegades una plaça vacant no només ens arriben del Moianès, sinó que ens poden arribar de tot el barcelonès també. Bé, us explicaré una mica el que cal, o sigui, a nivell burocràtic, la meva feina és molt burocràtica com a treballadora social. A nivell burocràtic, què és el que cal per poder accedir a aquests serveis? El que cal primordialment és un grau de discapacitat. S'ha de tramitar un grau de discapacitat a la persona, que això s'ha de fer a través del Centre d'Atenció al Discapacitat, del CAT, que se li diu. S'ha de fer una sol·licitud, s'ha de portar a la persona a fer la valoració i uns professionals amb una sèrie d'informes i de documents que s'aporten li fan aquest grau de discapacitat. Amb aquest grau de discapacitat nosaltres podem començar a atendre les persones a partir d'un 33%. A partir de que la persona té un 33%, nosaltres ja podem començar a donar servei. Fins a un 100%. Hem tingut persones que han tingut un 100% de discapacitat psíquica, sempre estem parlant. Existeixen altres graus, existeix el físic, el de malaltia mental i el psíquic. Nosaltres sempre treballem amb discapacitat psíquica. Bé, a part d'això, també per poder estar tant al servei de teràpia ocupacional al taller com a les llars, cal una altra valoració. Aquestes valoracions ens indicaran el que és la intensitat de suport que li cal a la persona. Per exemple, amb les llars n'hi ha 3 intensitats: intermitent, limitat, extens o generalitzat. I el taller ocupacional que tenim nosaltres és STO, en principi, o STO més auxiliar. Vol dir que a aquesta persona li caldrà més suport d'un monitor. Què és el que fa la Generalitat donant aquestes valoracions d'intensitat de suport? Ens diu quin ràtio de professional ha de tenir la persona, en el que ens diuen les hores que s'ha de dedicar a l'atenció a la persona, i a més també diu el mòdul de copagament que realitzarà l'entitat, la subvenció que ens oferiran a final d'any, segons la valoració que hagi fet
de cada tipus de servei. Bé, a part d'això, també tenim que tindre una llei de la dependència tramitada. Per què tenim que tindre una llei de la dependència tramitada? Perquè per poder accedir a qualsevol tipus de servei, tant sigui residències de tercera edat per la població normal com per les persones amb discapacitat, cal que tingui un grau de llei de dependència. O sigui, totes les persones que reben servei de la Generalitat han de tenir la llei de la dependència tramitada amb un grau. Segons el grau que obtingui aquesta persona, tindran drets a uns serveis o a altres serveis diferents. Bé, clar, nosaltres durant aquests anys, aquests 40 anys que hem tingut de transcurs, de recorregut, ens hem anat donant compte que les persones, que la nostra població se'ns ha anat envellint. Hem anat tenint un envelliment de la nostra població i alguns d'ells pel camí també han anat desapareixent, han mort. Llavors ens hem vist en ocasions, en certs casos, en el dilema de si podien continuar atenent a la persona i oferir-li o cobrir totes les necessitats que tenia o havien de delegar a un altre servei que se fes càrrec de la persona que teníem acollida. Aquesta mai ha sigut la nostra intenció, ja que sempre quan acollim a una persona al centre, la nostra intenció és atendre-la fins al darrer dia de la seva vida. Però, clar, ens trobem que a vegades no és possible pels recursos que tenim, tant de personal, tant del servei, del propi edifici, com del material i dels professionals. Clar, això ens comportava pensar com podem fer per poder donar-li el millor servei fins al final dels dies de la persona. Sempre i quan estiguessin coberts, perquè tots sabem que estem treballant amb unes llistes d'espera, per exemple, en el món de la discapacitat estem parlant d'unes llistes d'espera de 10 anys. En el món d'una residència de tercera edat, almenys aquí, amb la nostra zona, estem parlant entre 3 i 4 anys mínim per poder accedir a una plaça. Sempre estem parlant de la Generalitat, una plaça que estigui subvencionada, que no sigui privada. Les privades no n'hi ha problema, és molt més ràpid. En el moment que es queda una lliure, pots entrar en el lloc d'aquesta altra persona. Però sempre que siguin places subvencionades, com és en el cas dels nostres usuaris, de les nostres persones acollides. Doncs bé, això era un apartat, el fet que ens hem envellit, el fet que en aquests moments tenim persones, el 50% de les nostres persones tenen més de 65 anys i que estem amb un 55% de persones que tenen més de 57 anys. És a dir, que també veient que l'envelliment precoç de la persona amb discapacitat abans dels 65 anys ja tenen moltes necessitats, ens trobaven amb una problemàtica. Amb una problemàtica era donar servei fins a l'últim dia de la vida d'aquestes persones, com ho fèiem. Una de les coses que nosaltres vam decidir, a nivell parlant-lo amb les famílies, amb les persones, amb el nostre patronat i demés, era que a partir que als 65 anys que complia una persona acollida aquí a la llar compleix 65 anys, tenir tramitat un recurs de residència de tercera edat. Tramitat vol dir sol·licitat, entrar a la llista d'espera i quedar-nos allà. Això no vol dir acceptar-lo, això sempre ho diem. Per què tenir-lo tramitat? Perquè per nosaltres és una mesura de precaució de futur i una seguretat. És aquella sensació de seguretat que en el cas que no ens sortim tenim un servei al darrere que ens pot fer aquest abast dels serveis que ofereix. Llavors, això es parla amb la persona i amb la família. I en el cas que tothom estigui d'acord, es tramita una sol·licitud de residència a la persona i queda penjat en una llista. També es parla amb la residència que ha escollit la persona. També se li diu, segurament que mai entri, però com a precaució nosaltres volem estar a la llista. Renunciarem tantes vegades com sigui necessari, perquè no l'acceptarem la plaça, fins que no sigui necessari, que realment veiem que no la podem atendre. Però tindrem la plaça allà per si de cas un dia donat sigués el cas que la necessitéssim. Hem renunciat a moltes places,
Tanmateix us he de dir que també en 2 ocasions hem necessitat fer aquest canvi a la residència, perquè nosaltres som un centre obert en contenció zero i quan ens trobem en situacions de que la persona es posa en perill perquè n'hi ha fugues, perquè ha d'estar en contenció mecànica o perquè cau del llit, perquè es vol mobilitzar i ja no té estabilitat i es trenca un fèmur o de més, llavors sí que hem d'acabar fent la demanda d'aquestes places. Però únicament en aquests casos que la persona ja queda en perill o que la vida comunitària dintre de la llar és tan difícil a causa de la situació de la persona que les altres persones que conviuen amb ella ho porten ja molt malament. És quasi bé que no es pot conviure. Llavors sí que són aquests dos casos que vam tindre que fer el trasllat a residència perquè ja no podíem fer-lo de cap altra manera. Doncs bé, diferenciar una cosa. Una cosa és diferenciar llar residència de residències. La llar residència pot venir qualsevol persona que tingui el grau de discapacitat a partir dels 18 anys i fins que se li acaba la vida, o sigui, fins al final de la seva vida. A les residències, per a qualsevol persona, residències de qualsevol cosa normalitzada, diguem, la residència del recurs que nosaltres anirem, que els nostres usuaris també el poden fer servir i també tenen dret a estar a la llista d'espera que us deia. Aquestes residències només es poden demanar a partir dels 65 anys. Quan nosaltres fem 65 anys podem demanar l'estar penjat allà en aquella llista i esperar que ens toqui per poder ingressar. Clar, si nosaltres tenim una persona envellida amb menys de 65 anys que té una necessitat greu d'ingressar a residència, només ho podrem fer amb una excepcionalitat, un informe d'excepcionalitat, amb una tramitació que s'han de valorar uns tècnics i que ens acceptin que aquella persona pugui ingressar amb una edat menys del que li pertoca en una residència de tercera edat. Això a nosaltres també ens lliga de mans i peus, perquè vol dir que les persones amb discapacitat, encara que tinguin la necessitat abans d'ingressar en una residència, perquè han minvat i necessiten un suport assistencial més gran, doncs no ho podran fer. No ho podran fer. Clar, això és un problema també per la persona i a nivell nostre de servei. I també una altra diferència són els professionals que formen l'equip de la llar residència i de les residències. Nosaltres, amb les llars residències, únicament s'ha de tindre la formació en atenció a la persona en situació de dependència. En canvi, a les residències tenen un altre equip diferenciat. Les residències tenen un metge, poden tenir també infermeria, també tenen fisioterapeuta. Aquí no, aquí aquestes figures no existeixen. O sigui, tenim l'educador o el monitor de la llar que ha d'estar format en atenció a persones en situació de dependència. Esclar, això ja és molt diferent quan parlem d'una persona que se'ns ha envellit i que necessita un suport assistencial molt més gran que la resta. Per què? Perquè estem parlant que necessita més visites mèdiques, que necessitarà més atenció sanitària i que necessitarà totes aquestes coses que potser a la residència sí que li ofereixen i que aquí no podrem. No podrem, però sí que ho aconseguirem. De quina manera? Aquí entrem com ho farem. Ho farem coordinant-nos amb els serveis que tenim de la nostra població, de la nostra comarca. En principi, tots els nostres usuaris, igual que tots nosaltres, estan anant al CAP, al centre d'atenció primària. Ells tenen adjudicat un metge i tenen un infermer o una infermera. Doncs llavors aquest metge serà amb el que ens haurem de coordinar perquè en el moment que els hi calgui hauran de venir a fer aquests serveis a domicili per curar quan estan enllitats i tenen alguna llaga, per fer canvis de sondes, que en el cas que tenim persones amb sondes, tant sigui d'orina com de fenta, com sondes nasogàstriques. Clar, tot això és el propi ambulatori qui a domicili ens ajudarà a portar-lo endavant, qualsevol mena de cura. A part de la coordinació amb el CAP, també haurem de tindre la coordinació. Hem tingut altres persones que, per exemple, han tingut un càncer i han mort aquí a domicili. Llavors, el PADES ens ha ajudat moltíssim. Ha sigut els que ens han donat el recolzament per tirar endavant amb la persona a domicili. I ha sigut per nosaltres realment una ajuda grandíssima, molt fantàstic.
A part d'això, també, una vegada que aquestes persones solen estar hospitalitzades en diferents ocasions i a vegades algunes d'elles acaben a l'hospital sociosanitari, amb el qual nosaltres continuem fent el seguiment i l'acompanyament, al igual que les famílies. Les famílies també ens ajuden a fer aquest seguiment i aquest acompanyament. Però tota aquesta coordinació amb els serveis l'hem de fer nosaltres. L'hem de fer nosaltres i és l'ajuda que la persona té de no desvincular-se del centre, de poder continuar amb la seva llar, amb les persones que coneix i amb l'entorn de professionals que també els hi coneix. Bastanta desorientació quan tens aquesta edat ja tens com perquè te desubiquin i te portin a un altre espai diferent. Llavors, això és el que intentem no fer. Llavors, la tramitació de recursos. Quan tramitem recursos, jo aquí vull dir tot el que són els PAUs, que són les ajudes ortopèdiques. Quan una persona està enllitada, necessitem altres recursos que no els que tenim en una llar residència, que són llits normalitzats com els que podem tenir a casa nostra. Necessitem llits articulats, matalassos perquè no s'acabin llegant les persones, matalassos inflables, necessitem coixins, cadires de rodes, grues, caminadors. Clar, tot això comporta que podem tramitar els PAUs, però hem de saber que no amb el PAU entra absolutament tot el que demanem, entra molt poca cosa. Llavors, una gran part l'ha de pagar l'usuari i altra part és la mateixa entitat, nosaltres, que hem d'aportar i invertir en aquest material. També a part del material que necessitem per poder proporcionar un bon servei a la persona, necessitem adaptar els espais. Nosaltres, n'hi ha persones que les tenim que comparteixen habitació. Poques, en aquest moment només són 3 habitacions que estan compartides, les restes estan individuals, però, esclar, les habitacions individuals tampoc no és que siguin molt grans. La Generalitat no ens obliga a tindre uns espais tan enormes com per tindre a dintre un llit articulat, una cadira de rodes, un caminador, una grua i altres estris que la persona necessita per fer canvis posturals i demés. Clar, hem d'adaptar l'habitació de la persona perquè pugui capir tot això. Una grua, tots sabem que ocupa el doble que una cadira de roda. Necessitem un gran espai per poder moure a la persona a sobre d'una grua. Això també nosaltres ens vam tindre que donar compte que alguna de les habitacions que tenien, nosaltres treballem amb un programa de voluntariat internacional, són gent jove que ve a compartir un temps aquí al centre amb les persones amb discapacitat, doncs vam tindre que alguna de les habitacions anul·lar-la per donar-li la possibilitat a la persona que tenia aquestes necessitats a que tinguessi tots aquests estris ortopèdics a dintre de la seva habitació, ja que era més gran i podia capir millor. Encara així hem pogut mantenir una habitació més petita, més reduïda per al voluntari, però que compleix totes les característiques que ha de tenir i la bona adaptació. Bé, a part de l'entorn, n'hi ha moltes vegades que ens ve conjuntament el fet d'una nutrició especial, com poden ser triturats. Això també ens hem tingut que adaptar. Poder menjar amb sonda nasogàstrica, donar un suplement proteínic per quan la persona ja està llegada i puguin curar-se millor aquestes llagues. I després hem d'adaptar les activitats de la persona. No podem deixar la persona sense que faci activitats. La persona, mentre que pot mobilitzar-se en cadira de rodes, continua assistint al taller. És cert que amb el taller les activitats s'adapten amb ell. No podem deixar. I les activitats de la vida diària, també les que fan amb el resta de la comunitat, també les intentem adaptar i que les continuïn fent. És molt important que la persona no se senti exclosa de la vida comunitària i que no se senti aïllada. La gent gran que se sent sense mobilitat i que a vegades no pot realitzar les mateixes activitats que els altres es troben amb aquest aïllament. I això és el que hem visualitzat molt i hem intentat que no ens passés. Després, per un altre costat, també tenim la part de formació del professional. El nostre professional sí que en sap fer canvis posturals i demés, els de les llars, però, per exemple, els professionals que tenim al taller no tenen per què tindre aquest perfil de cuidadors d'atenció a persones en situació de dependència.
Llavors, la nostra totalitat de les persones que treballem aquí a la Fundació rebem una formació. Hem rebut ja a Sirius de Vic, ens va vindre a formar en tot el que són canvis posturals i utilitzar totes les adaptacions, tot el material ortopèdic per poder fer un bon treball en la persona, que nosaltres no rebem cap mal a la que estem fent aquests canvis posturals i que la persona també se li pugui fer de manera adequada, que tampoc rebi cap mal ni li puguem fer una lesió, diguéssim. I saber utilitzar tota aquesta maquinària que és bastant complicada, poder utilitzar una grua i poder utilitzar altres estris a l'hora que la persona pugui estar bé. Doncs, en principi, jo penso que ja una mica us he posat en contesta de tot el que us tenia que dir i ara us deixo amb la Sílvia, que us acabarà d'explicar aquests casos i el treball que realitzen al taller. Moltes gràcies. A veure, hola. Sí, en el meu cas volia posar una mica la part pràctica o la part més exemplificada de tot això que estava comentant l'Ester. I inicialment quan ho pensava, ostres, envelliment i diversitat funcional i tal. I el que sí que em venia molt al cap és tot el tema de què és realment important per nosaltres, per les persones que atenem en general, i és que tinguin una vida plena. Amb tot això és molt gros, tenir una vida plena, i està clar que cadascú tenim la nostra manera d'entendre què és per nosaltres tenir una vida plena. Quan pensem en vides plenes, clar, pensem en gent jove, activa, que pot fer moltes coses, que té moltes relacions, que encara és capaç de fer moltes coses, però quan els anys van passant, doncs passa a la població en general i a les persones amb discapacitat intel·lectual i de desenvolupament, doncs encara més. Perquè tot allò que normalment nosaltres tenim quan som joves, que són moltes relacions socials, moltes activitats, molta autonomia, molta independència, quan ens fem grans ho anem perdent. Les persones amb discapacitat intel·lectual i d'habitual, tot això ho tenen molt més minvat que en general, i les persones sobretot que estan institucionalitzades o que viuen en entorns, en institucions. Per tant, quan s'envelleix, doncs això encara és més complicat. Per tant, nosaltres sí que apostem molt perquè les persones, quan es fan grans, les puguem mantenir el màxim de temps possible en l'entorn que per ells és el normal, el natural, i que puguin anar mantenint les relacions i les activitats que per ells són les habituals i les naturals. Per tant, com deia l'Ester, no hi ha moltes opcions quan algú es fa gran i té unes necessitats de suport importants perquè la seva salut cada vegada va pitjor i l'opció sovint és anar a una residència de tercera edat. Clar, que una persona amb discapacitat intel·lectual canvi d'estar, no sé, 20, 30, 40 anys en un entorn com pot ser el nostre, que és casa seva, que volem que sigui casa seva, portar-lo a una residència, doncs comporta moltes dificultats. Les comporta a la població en general, però específicament. Per què? Doncs perquè sovint hi ha dificultats en la comunicació. Aquesta és una de les grans dificultats. Llavors, en la comunicació, en les relacions, en com ens adaptem a l'entorn. Llavors, fer un canvi en aquests moments és difícil. Les experiències que hem tingut, com deia l'Ester, potser sí que n'hi ha hagut un parell o tres que hem hagut de fer el canvi, perquè nosaltres ja no podíem donar el suport que necessitaven. Però la nostra voluntat és anar adaptant els entorns i tot plegat perquè puguin viure el màxim de temps amb nosaltres. Llavors us explico alguns dels casos que nosaltres hem tingut, de les persones que han viscut aquí o que viuen aquí i com ho estem fent una mica perquè puguin continuar vivint aquí i per què. Sempre tot això genera un debat important en els equips, també us he de dir, perquè
clar, quan veus que hi comencen a haver moltes necessitats a nivell assistencial, a nivell sanitari, i nosaltres no som una residència i no tenim personal mèdic, ni infermeria, ni fisioterapeuta, i ho hem de buscar fora, a vegades és dir, home, no estaria millor allà i ho tindria? Bé, doncs busquem la manera que pugui tenir el que necessita. Llavors, us presento algunes de les persones que han passat o estan amb nosaltres. Ella és la Maria Luisa, em venia de gust també presentar-vos-la amb ella perquè és una de les persones que va començar en aquesta comunitat fa 40 anys. Veieu aquí una foto molt antiga. Aquestes són les primeres persones que van viure a la llar que avui encara és dels Avets, una de les llars que tenim. En aquells moments només en teníem una. I en aquesta foto en blanc i negre podeu veure una persona, que no sé si veieu el cursor o no, sí? Doncs aquesta persona que estic assenyalant amb el cursor és la Maria Luisa. Ella va venir a viure aquí, és una persona que venia d'Astúries, molt tancada, amb una història complexa, i va venir a aterrar aquí a Moià amb unes persones que van voler viure a la llar. Ara he perdut el cursor, aquí. Aquest de la barba i aquesta d'aquí terra, que té un nadó als braços. Aquestes dues persones van ser dues persones voluntàries que van decidir anar a viure amb persones amb discapacitat i formar una família amb elles. En aquells moments eren dones, eren altres temps. Després, evidentment, això ha anat evolucionant, però en aquests moments això va ser l'inici. Doncs, clar, per mi, o per nosaltres, pensem que és superenriquidor poder pensar que una persona com la Maria Luisa, que va arribar, com veieu aquí en aquesta foto en blanc i negre, continuï podent estar en el mateix entorn, o pogués continuar, en aquests moments ja va morir, però va morir amb 85 anys, per tant va tenir una vida prou llarga, i va poder continuar mantenint la relació amb aquelles persones amb qui havia començat, que són aquestes dues persones que estan aquí a la foto amb ella i que estan amb aquest pastís. I aquesta foto més petitona i que té un nen als braços, doncs aquest noi és aquest nen. Llavors, per mi, de fet, per aquest noi, la Maria Luisa era com una àvia. La Maria Luisa no tenia cap mena de família. Era una persona que havia vingut d'Astúries, d'un entorn molt, molt rural, molt precari, que va arribar aquí i va començar a fer una família aquí. Doncs, per mi és com molt bonic pensar que aquesta senyora va poder tenir una vida plena. Per ella, ells eren la seva família, però absolutament. Tots nosaltres ho érem una mica, però ells en especial absolutament eren la seva família. Doncs el fet de poder continuar estant amb ells aquí, això és important. Aquestes persones, evidentment, van deixar de ser voluntaris, van fer la seva vida, però mai van perdre el vincle amb la Maria Luisa. La van continuar venint a veure. Encara ara aquestes persones són voluntaris de la nostra comunitat i fan activitats. Llavors, em sembla que és bonic que poder, si és possible, conservar que aquesta persona hagués pogut fer aquesta trajectòria i hagués pogut passar tot el seu temps aquí. Probablement aquesta persona, si als 65 anys, o posa-n'hi 70, se n'hagués anat a una residència de la tercera edat, que potser no hagués pogut ser ni en el mateix poble, hagués estat en un altre entorn, doncs desvincular-la de tot això, una persona que ja era com molt reservada, amb poques habilitats socials, estem parlant de persones amb discapacitat intel·lectual i que tenen algunes dificultats. Llavors, desarrelar-la d'aquesta manera, jo crec que la seva qualitat de vida hagués baixat molt sensiblement. Llavors, què vam fer? Doncs en aquest cas, afortunadament, tampoc va ser una persona que tingués moltes necessitats de suport sanitari, sí que va fer alguns ingressos hospitalaris, però podia tornar a domicili i nosaltres en podíem fer cura, però sí que el que vam haver d'habilitar sí o sí era tot el tema del taller ocupacional. Nosaltres li podíem donar atenció a la llar en horari de llar residència, però totes les persones que estan vivint en horari en la llar residència, de 9 a 5, de dilluns a divendres, venen al taller ocupacional. Llavors, evidentment, una senyora de 84 anys
doncs aquesta senyora no podia anar a piscina, no podia anar a fer mosaic, ni podia anar al gimnàs, ni fer moltes de les activitats que nosaltres proposem a la resta d'usuaris que nosaltres atenem. Què vam fer? Doncs, adaptar molt les coses, és a dir, és una persona que segurament no anava a les activitats, sinó que es quedava amb aquelles persones que estaven més a prop. Aquí també és posar-hi molta imaginació, moltes ganes i voluntat, perquè en alguns moments aquesta persona s'hi havia d'estar a casa perquè no es trobava bé, perquè tenia un mal dia, perquè fos, doncs fèiem com torns de persones que passàvem unes hores a estar allà. La sort que tenim també, que abans ens us apuntava l'Ester, és que som una entitat que rebem voluntaris internacionals i venen a fer una estada d'un any, entre 9 mesos i un any, i venen a viure i a conviure amb persones amb discapacitat. Llavors, evidentment, no són un educador, evidentment no cobreixen un lloc d'un educador, però sí que són un suport superimportant per poder donar una presència, una atenció, un estar en determinats moments. I, per tant, quan tenim persones envellides, aquests són també un dels suports importants, perquè ens permeten que hi hagi una mica més de recursos humans que al cap i a la fi són els que ens acaben faltant molt sovint. Aquest és un dels casos. Aquí tenim la Maria. Aquesta va ser una altra persona que va passar per aquí, per casa nostra. I aquesta persona va ser també un cas molt bonic, perquè es va anar fent gran i va haver un moment que se li va proposar des dels serveis sanitaris. Ens deien que aquesta persona havia d'anar a un centre sanitari perquè requeria uns recursos importants, tenia unes necessitats de suport importants i sobretot sanitàries i assistencials. Havia de fer ingressos sovint, tenia molts problemes respiratoris i ella va dir que jo no me voy, que jo no me voy. I clar, nosaltres dèiem, bueno, no te vas, no sé si no te vas, Maria, clar, les converses són llargues, són profundes, perquè també els generen molts dubtes de per què me tengo que ir ahora, esto es mi casa, yo no me quiero ir. Doncs se'ls explica, com a qualsevol altra persona. Ara, això sí, els mitjans amb els quals a vegades hem d'explicar les coses, doncs els hem d'adaptar, hem de fer adaptacions importants. Estem fent un treball bastant important en temes d'accessibilitat cognitiva, perquè amb plafons pictogràfics, amb lectura fàcil, amb imatges, amb vídeos, inventem el que convingui perquè puguin entendre i puguin decidir sobre les seves vides. No és fàcil, sembla molt fàcil dir-ho, però no és tan fàcil poder-ho dur a la pràctica, però sí que és important poder-los donar tots els mitjans de tenir la informació de què és el que t'està passant, què és el que pot passar-te, què necessites i què et podem donar nosaltres. I a partir d'aquí, tu decideix quines són les opcions i tu decideixes. Evidentment, nosaltres tampoc som aquests de dir no, és que d'aquí no marxen. No, evidentment, si volen marxar, endavant. Però sí que si es volen quedar, intentem oferir el màxim d'opcions perquè ho puguin fer. Llavors, aquesta senyora ho tenia claríssim, que yo no me voy, que yo no me voy, que yo me quedo. María, que te va a costar respirar, que tal, que aquí pues no tenemos, mira, cuando vas al hospital, ves que te hacen tal. No, que yo no me quedo aquí, que yo me quedo aquí. Bueno, doncs vam anar adaptant. Home, va ser un treball molt bonic, però va ser un treball molt dur. Sovint els més durs acaben sent els més bonics, també us ho he de dir. Però sí que vam tenir un ajut molt important per part de PADES. Aquesta senyora va dir que volia morir-se a casa, però fins al punt de morir-se a casa, no anar ni a un sociosanitari. Vam parlar un PADES i van dir, bueno, factible ho és. Ara, clar, vol dir que el personal ha de tenir una sèrie d'informació i formació sobre una sèrie de coses, perquè tot el tema respiratori, com funciona una màquina d'aquestes, que aquí podeu veure la foto, doncs, evidentment,
som professionals que no en tenim coneixement, però bueno, ens van formar, ens ho van explicar i vam posar tots els mitjans perquè ella pogués continuar vivint aquí. Per ella, doncs, aquesta foto d'estar prenent alguna cosa, això és fora de casa seva, aquí amb aquest de quadros, doncs estar sopant o dinant allà fora a casa seva amb voluntaris, amb companys, per ella era molt important. És cert que havia de passar temporades, va haver de passar temporades hospitalitzada. Quan passen temporades hospitalitzats, sí que el que procurem fer, igual que si tenim algú que finalment ha d'acabar en una residència, sobretot és parlar molt amb els professionals que atendran aquesta persona, perquè són persones que no és fàcil entendre'ls, que no és fàcil conèixer-los, que no és fàcil saber què necessiten en cada moment. Llavors sí que expliquem molt als professionals què és important per aquella persona. Tenim uns documents adaptats per anar al metge o si han de fer una hospitalització, en el qual hi ha una sèrie d'informacions. Hi anem personalment. Jo he tingut xerrades amb el personal que ha atès aquestes persones a l'hospital. Procurem fer-los moltes visites. Aquí, per exemple, veieu una foto amb una de les companyes, que és aquesta d'aquí, i aquesta, per exemple, és una educadora del taller, perquè sí que tenim aquest component de que volem cuidar les persones a les que atenem i si tenim un moment, doncs els fem una visita, perquè acabem sent com una gran família. I llavors els posem les coses més fàcils, els fem, doncs això, aquí, mis fotos. Doncs per ella era molt important tenir fotos de gent que per ella són coneguts, que són amics, o aquesta persona tenia una filla amb qui no tenia molta relació, ens tenia les seves fotos i sí que adaptem alguns materials o portem, quan estan ingressats, alguns materials perquè no perdin la vinculació amb tot allò que per ells és rellevant, que és les cares d'aquelles persones que els cuiden habitualment, que els donen seguretat, que els donen afecte i també portem a l'hospital, a vegades els muntem unes habitacions una mica així, perquè els hi posem, si a un li agraden els globus, portem globus, si a l'altre li agraden els pelutxos, portem pelutxos, a vegades pengem fotos per l'habitació de cares que per ells els donen seguretat i tal com ho fem a casa, si han de passar períodes ingressats en algun hospital, també ho aportem allà. I si no, a casa els adaptem els espais i busquem tots els recursos dins les nostres possibilitats. Sobretot tenint molt en compte el CAP, que és qui ens ha de fer l'atenció més immediata, com també amb serveis, com en aquest cas amb el PADES, que va ser molt bo perquè venia 3 cops per setmana i ens assessorava en tot el tema respiratori, en tot el tema alimentari, en tot el tema físic, de mobilitat, de que no perdés musculatura. Tot això vol dir que els professionals s'han d'anar formant, els anem passant petits vídeos molt adreçats a allò que ha de fer aquella persona o formacions ja més en una certa entitat que ve algú i ens les fa periòdicament. I l'últim que us volia presentar és l'Agustí. L'Agustí és una persona que també està aquí des dels inicis, gairebé. No tant com la Maria Luisa, però quan van començar a entrar homes, ell va ser dels primers homes que va entrar. És una persona que té moltes dificultats de comunicació, sí que comprèn, però el nivell d'expressió és molt baix. Ell té panells amb pictogrames, sovint per comunicar-se, però sobretot la gent que el coneix entén perfectament què necessita l'Agustí i què vol l'Agustí. Té 3 paraules que s'entenen només les persones que el coneixen, però amb un gest, amb una mirada, amb una actitud, amb un girar la cara, qualsevol cosa, les persones del seu entorn saben molt bé què necessita l'Agustí. L'Agustí fa uns mesos, a principis de l'any passat, va fer una davallada física molt, molt important. Ja havia patit algun ictus, havia tingut algunes malalties
importants, però va fer una davallada important, va fer una caiguda i no remuntava. A nivell de mobilitat va haver un temps en què no podia fer ni transferències i aquí sí que ens vam plantejar a veure què fem, perquè, ostres, és que no pot fer ni les transferències. Doncs, bueno, ens vam informar, vam parlar amb el patronat de la importància d'adaptar l'entorn de la seva habitació. El personal també hi vam haver de parlar una mica, però sí que es va valorar els avantatges i inconvenients de quedar-se aquí o anar-se'n a una residència. Abans us deia que és important donar la informació a les persones perquè puguin entendre i puguin decidir sobre les seves vides. No sempre és fàcil i en el cas de l'Agustí és difícil saber quin nivell de comprensió té de tot allò que li has explicat. Malgrat ho fem amb pictos, amb mil maneres perquè ell pugui entendre-ho, sí que ell acaba dient a casa. Llavors, bueno, a vegades no calen moltes paraules per saber què és el que vol aquesta persona. Doncs, bueno, d'acord, doncs a casa. Llavors, bueno, l'equip tècnic vam parlar també amb el patronat, perquè això volia dir també una sèrie de recursos econòmics que s'havien d'invertir. Necessitàvem un llit articulat no només de cap i de peus, sinó també en alçada, una habitació més gran, doncs això, teníem una persona voluntària que va canviar d'habitació i ell es va quedar amb l'habitació més gran perquè poguessin passar una grua. Van venir des de Sírius a fer una formació in situ per tot el personal que estava en atenció directa amb l'Agustí perquè ens pogués explicar com fer els canvis posturals, com utilitzar una grua. Vam comprar també coixins i diferents coses que ell necessitava, assessorats pels terapeutes ocupacionals. També des del CAP ens van fer formació i informació sobre totes les necessitats alimentàries i nutricionals que tenia l'Agustí en aquells moments. Tenia dificultats de deglució. Vam intentar posar tots els mitjans per poder atendre'l i la veritat és que, de moment, va remuntar, ara pot fer transferències, està molt bé, i ell pot continuar vivint en l'entorn on ha viscut des de fa més de 30 anys. Llavors, per nosaltres ens sembla que és enriquidor i ens sembla que és positiu, que és un esforç perquè és cert que des de l'administració els recursos, com que som llar residència, no són els mateixos que una residència i no els tenim, però intentem buscar des de l'entorn totes les ajudes possibles i també des de nosaltres mateixos posar el màxim d'interès perquè això sigui així. Com veieu, l'Agustí és un artista i ens semblen importants petites coses com aquesta. Amb ell és una persona que li agrada, ara ja no ho fa, perquè a nivell motriu les dificultats cada vegada són més grans, però li encantava fer ceràmica i aquesta noia que està aquí amb aquest nadó era la seva profe de ceràmica, que no és de la nostra entitat, és una noia que fa ceràmica a Moià, amb altres persones que fan ceràmica, però que feia classes amb l'Agustí. Llavors nosaltres portàvem a l'Agustí fins allà perquè pogués fer les classes amb l'Aina i això va generar aquesta relació que per mi és molt bonica i que continuen mantenint i que ara l'Aina a vegades el ve a veure i fins fa no gaire el venia a buscar i se n'anaven a passejar i passaven una estona plegats o se'n van a prendre un cafè amb llet amb un croissant en el bar, que és una de les coses que també li agrada molt a l'Agustí. Llavors, per mi això és significatiu, igual que llavors poder anar aquí, gràcies a aquesta voluntària, a passejar i a fer un passeig per la muntanya perquè tenim els recursos per fer-ho, els busquem. O per ell, per exemple, aquí que està en una espelma, aquest és un aspecte que a vegades també tenim en compte, que és l'aspecte espiritual o més d'interior. I sí que hi ha moments que a les llars busquen moments així com de fer alguna pregària, de donar gràcies o simplement d'estar junts i compartir. A ell li agrada participar d'aquests espais i pot continuar fent-ho. I pensem que
que les residències tenen grans avantatges, però que aquestes petites coses és molt difícil poder-les oferir per molt interès que les persones que hi treballen hi tinguin. Llavors, en la mesura del possible, doncs, les persones procurem que visquin aquí fins al final o fins que ja no podem donar més resposta, però sí que és cert que esmercem bastants esforços i posem molt la mirada perquè puguin estar aquí. Però sí que és cert que això passa per adaptar entorns, per buscar suports, per formar el personal i per tenir la voluntat de fer-ho, evidentment, però que és cert que tot això és molt satisfactori i que quan llavors l'Agustí passa pel costat i t'agafa per aquí i et fa com una abraçada, doncs compensa tot l'esforç que llavors ha generat tot plegat. I bàsicament us volia compartir una mica aquests 3 casos, que són 3 dels que nosaltres tenim i hem tingut en el nostre espai. I en principi, no sé, vols comentar alguna cosa més, Esther? O si no, podem passar a un torn de preguntes o que vosaltres ens digueu o coses que no quedin clares, que vulgueu compartir o que us trobeu vosaltres o que, no sé, el que vulgueu. A veure, soc la Sònia del Cesc. Ara, si voleu, podeu potser descompartir la pantalla, Esther i Sílvia. Sí, ja està. I a qui vulgui parlar, doncs que ho digui. També teniu el xat, si no funciona o no voleu parlar. Jo em silencio. Ningú no vol dir res? Tampoc sé molt bé si hi ha experiència en aquests sectors i això, no sé molt bé. La Roser aixeca la mà. A veure, Roser, t'escoltem? Té el micro apagat. Engega't el micro. Hola. Jo us volia felicitar perquè realment penso que el futur va per aquí, no? I que vosaltres dieu que les residències tenen els seus avantatges, però jo personalment penso que el model de residències no funciona, ha de fer un canvi enorme, no? Vull dir, les residències han de ser molt més petites, han de ser més així, no?, de 10 persones, potser fins a 10 jo diria que seria poder massa, i han d'estar totalment connectades amb la comunitat. Vull dir, tota la comunitat ha d'estar, saps? Han de formar part de la vida de tothom i això no està passant, no? Encara que fem un esforç, jo treballo en 2 residències, soc educadora, fem un gran esforç per connectar amb la comunitat, però jo vull dir una altra manera, és un model totalment diferent, no? I penso que vosaltres ho esteu fent bé, perquè a més, a vegades sí que et ve gent jove, que clar, tu dius, ostres, tinc una persona que té la meva edat, que té 57 anys i està en una residència de gent gran, no? I veus que no és el lloc adequat per ell, no? Perquè no està amb els seus iguals, no està, saps? I no l'estàs ajudant. Llavors, aquí sí que hi ha un problema, que molts cops sí que venen a parar aquí perquè no hi ha una altra opció per ells, no? I, jo penso que per aquí està clar. Hi ha molta feina a fer, però és per aquí. Us felicito. Moltes gràcies. Sí, gràcies, evidentment, i estic absolutament d'acord. Abans, quan també l'Esther comentava que tenim un nou projecte, fins i tot encara de fer-les més petites. O sigui, el que passa és que arriba un punt que dius com ho podem fer perquè a l'administració li encaixi, però anem cap a un model d'atenció més centrada en la persona, de models de comunitat, d'inserció a la comunitat reals. Llavors, clar, què fem? Serà una única llar de 12 places, però no serà real perquè seran 2 pisos. Llavors, hi haurà 2 unitats de convivència de 6 i 6 persones. Clar, la Generalitat són 12 places, perquè això encaixa 12 places, però 2 de 6 no. Llavors, busquem maneres
El que passa és que, clar, els recursos són els que són i a vegades pots fer fins on pots fer, no? Però certament la cosa va per aquí i la cosa encara hauria d'anar molt més, no? De poder inserir-se directament a la comunitat i tenir suports personalitzats i que cadascú visqués com volgués i on volgués, no? I el futur vull pensar que ha d'anar per aquí, no? Però mentrestant, doncs, bueno, a vegades s'ha de ser una mica creatiu i amb el que tens fer el que millor pots, no? La Sònia pel xat ens diu que també opina que el futur de la residència actual no té futur, que és un model més centrat en les persones, en les necessitats més emocionals. Felicitats per la tasca que esteu fent. Algú més té alguna cosa a dir? M'han agradat algunes frases, que és molt important que les persones puguin decidir al màxim sobre la seva vida i en una etapa tan important, que ja no només la gent gran sense discapacitats i sense necessitats de vegades no pot decidir i que està molt bé que el plantejament sigui aquest. I una frase que has dit, que els treballs més durs de vegades són els més bonics. No sé si com a educadors i educadores socials potser hi esteu d'acord tots, que de vegades no són els més, no sé si els més bonics, però els més satisfactoris, no? Suposo que ve per aquí. Algú més? Vol dir alguna cosa? No? Jo... Sí? Hola. Hola, soc Teresa Albert. Hola, Teresa. Jo treballo 40 hores a la setmana en una residència i com a educadora social i comparteixo plenament el que ha dit la Roser. A més, jo crec que la residència avui en dia no és que hagi quedat obsoleta, és que ha quedat completament descol·locada. El problema és que és un negoci i és un gran negoci. La majoria de residències privades són fons d'inversió els que estan gestionant-les, perquè això dona calés. I clar, a l'administració ja li va bé. Es treu les puces de sobre, no ha d'invertir uns calés que han de ser inversions fortes, i inverteix una part i em trec la responsabilitat i la feina bruta me la fa una altra. Aquest és el problema. I en quant a la diversitat funcional intel·lectual, clar, jo he tingut contacte amb SOI i STO. I també veig una cosa, que les persones arriben a grans sense haver passat els estadis que els hi pertoca. No sé si m'explico. Se'ls ha infantilitzat des del moment que han nascut. Com eren infants que ja eren, entre cometes, diferents, les famílies ja els han tractat diferents. I han sigut uns infants tractats d'una altra manera. No se'ls ha permès desenvolupar-se a l'adolescència. I quan han arribat adults, nosaltres, els que hem treballat amb adults en diversitat funcional intel·lectual, o fins i tot al carrer, o amb algun supermercat, o amb algun centre, o al carrer, hem vist un comportament a vegades infantil d'aquestes persones. I clar, tot això jo crec que també els hi va marcant la vida. I quan arriben a grans, ja, per naturalesa, a la gent gran se'ls infantilitza, doncs no sé si m'explico. Tot acaba sent com un poti-poti i a les residències mateix es veu. Vull dir, el tracte... A mi un dia un senyor em va dir, escolta, per què coi haig de fer aquesta activitat? I jo li vaig dir, no ho sé, tu la vols fer? I em diu, saps què et dic? Que jo ja he fet les meves activitats i ara a mi em toca fer el que em roti. I tenia raó, tenia tota la raó del món. Vull dir, esclar, jo el que veig és que es va al que és, entre cometes, el problema, diguéssim, no és un problema, però per entendre'ns, i en canvi es deixa la persona. És a dir, hi ha una situació, és com els SAUPs, no? Els SAUPs, què es fa? Agafar aquella persona, nosaltres a la residència en tenim molts. I quan han passat 2 o 3 mesos i has estat treballant amb aquella persona, explicant-li per què havia d'estar allà, perquè no podia estar a casa i tal, i es començava a adaptar, apa, ara te l'envien a un altre lloc.
I clar, això encara els descol·loca molt més. Però és clar, si a això ho afegim que la persona tingui diversitat funcional intel·lectual, aleshores el trauma i el drama ja està servit. I clar, és tot un seguit de coses que és allò que quan estudies al grau i comences a llegir autors i tal, i et parlen de la institució esclatada i que la feina de l'educador, que tal, i surts amb unes ganes i et penses que aniràs a menjar al món i tot un plegat topes amb la realitat i és el món el que se't menja tu, no? Perquè estàs en una institució i has de, per més que diguis, i a més com els educadors socials i les educadores socials ens tenen com a l'últim mico, doncs així anem. Bueno, tot el sector social, tots els perfils socials estem una mica a cop de... No estem de moda. El que passa que també tenim la força, tots nosaltres junts, tenim la força de tirar-lo cap aquí. O sigui, si tots estem d'acord cap a on hem d'anar-hi, podem fer una feina molt maca, podem fer una feina molt bonica, que és el que dèiem, però hem de tindre clar que tots hem de tirar cap al mateix costat. Fora d'aquí d'Espanya, de Catalunya, ja ho estan fent. És veritat que els recursos econòmics és el primordial per poder arribar a donar els suports necessaris per a la persona i que aquí els tenim molt mancats i molt reduïts i que això ens priva de poder fer molta cosa. Però és cert que si tots anem cap a la mateixa banda ho aconseguirem. O sigui, l'administració ha de cedir perquè nosaltres som els professionals i això arribarà un moment que caurà pel seu pes. Per força, perquè l'envelliment de la població cada vegada serà més gran, vull dir que és un fet evident. Sí. I felicitar-vos per la vostra feina. Gràcies. Moltes gràcies. Una cosa que deies, Teresa, que estic d'acord i que encara em reforça més la idea que hi ha d'haver més suports individualitzats i que la gent pugui viure com vulgui, és el fet que deies, que a vegades arriben persones que estan infantilitzades. No sé exactament si parlaves de persones que podien venir directament des de la família, perquè nosaltres sí que ens hem trobat que a vegades hem tingut persones que han entrat al nostre centre quan ja eren adultes, que havien estat en família i que llavors venen. Llavors sí que és cert que has de treballar moltes coses, la individualització pròpia, perquè pugui créixer una mica aquesta persona, perquè ha estat envoltada amb cotonets, amb diversitat funcional, i que llavors passa a un centre com el nostre, que no és una gran institució, però no deixa de ser un lloc que no és estar amb el pare i la mare. Ostres, amb 50 anys, doncs això és difícil. Per tant, si ja des de més joves hi hagués l'oportunitat, la possibilitat de que poguessin viure en entorns més normalitzats, amb suports individualitzats, clar, tot això tampoc passaria. Però és cert que el sistema és aquest i que a vegades deixen d'estar amb els pares quan ja són molt grans i hi ha una sèrie d'hàbits que no s'han incorporat perquè amb la bona voluntat dels pares de que pobre ja ho faig jo, doncs llavors és molt dur. Encara els hi és més dur. Sí, això és cert. Tenim uns missatges al xat de la Núria Ribas, gràcies per l'exposició, feta molt bona feina. En Joan Rodríguez diu: el 2019 va ser la primera vegada que les persones amb discapacitat intel·lectual van votar a les eleccions municipals a Moià. Els Avets va organitzar un debat electoral amb els candidats del poble. Com va anar? Caram, no sé qui has dit que era, però veig que està molt informat. Ens queden 17 minuts. Qui és? Joan, pots parlar, Joan? Hola, Joan. No pot parlar. Doncs potser no. Joan Rodríguez, no sé qui és, però mira, m'agradaria conèixer. Però sí, és cert, vam fer un debat. Vols comentar tu? No, comenta. Sí, vam fer aquest debat perquè és això, era la primera vegada que les persones podien votar i llavors vam parlar amb els diferents grups, vam fer un debat polític i també els vam explicar a totes les persones que tenim en el nostre centre quins eren els partits, què volia dir, tot això que dèiem, d'adaptar materials, perquè evidentment en moltíssimes coses no hi ha materials adaptats i en els programes electorals tampoc.
Llavors vam adaptar, vam fer coses en lectura fàcil, vam explicar què era cada cosa i de fet sí, tots els candidats del poble van estar molt d'acord i molt agraïts i molt contents. Vam fer una cosa oberta i pública, se'ls van fer preguntes, ells van respondre i va ser un debat en el que, clar, també vam aprofitar per explicar quines eren les nostres necessitats i quines eren les mancances que a nivell municipal detectàvem perquè ho tinguessin en compte a l'hora de les eleccions també. I sí, les persones van votar, va anar bé, va ser una bona experiència. El que passa és que sovint és com algunes coses, no? Com que vale, ara tothom pot votar. Bueno, ja, què vol dir tothom pot votar? Tothom pot votar? Sí, vale, tothom pot votar. Tothom entén què és votar? Tothom entén què vota, com ho fem això? Perquè, clar, qui vota? Perquè llavors les famílies no costa gaire posar una papereta dins d'un sobre. Llavors, què vol dir tot això? Vull dir que a vegades també ens tirem una mica a la piscina i no s'ha pensat una mica què vol dir tot plegat. Dic des de l'administració, suposo que doncs ara sí, no? O com deia abans l'Ester, ara ja no hi ha incapacitacions, les persones ja no s'incapaciten, les persones tenen suports. Què vol dir els suports? Qui són els suports? Com es donen aquests suports? Què vol dir tot això? I tot això no està gaire afinat. Llavors, cadascú ho fem com bonament podem o sabem. Tenim una mica almenys aquesta sensació. Penseu que encara avui en dia, des de la Fundació Tutelar, nosaltres estem esperant que surti, totes les fundacions tutelars de Catalunya i de la resta d'Espanya, que surti publicat els suports que acabin de definir quins suports i com s'han de destinar a les persones. O sigui, que hi ha una llei ja feta, ja estan creant els jutges, ja estan dient suports i encara no està delimitat ben bé a nivell burocràtic, a nivell de legislació, com s'han de fer. Perdoneu, em sentiu? Sí. És que tenia problemes al micròfon. No, jo és que ho vaig trobar molt interessant perquè volia escriure un article a raó de les properes eleccions municipals del 2023 i vaig estar fent una cerca a la xarxa. De fet, us conec a vosaltres des de l'època del RUSC i per tant he anat seguint una miqueta el que aneu fent. Perquè m'interessa a nivell professional, soc educador, però a banda tinc una persona amb discapacitat a casa i intento al màxim de lo possible que estigui amb nosaltres i que vagi fent la vida el més normalitzable possible, encara que em trobo amb molts impediments, com ja sabeu i com és diguem-ne, conegut per tothom tota la manca de recursos que hi ha. Jo visc al Garraf i, per tant, aquí els recursos que hi ha són bàsicament vinculats a temes de feina, és a dir, a temes ocupacionals. I, per tant, clar, quan parlem d'una persona, en el cas del meu germà, que té 59 anys i ja no treballa perquè, per dir-ho així, està jubilat, va preveure jubilar en el seu moment i, per tant, trobar un espai és complicat. S'ha de dir que ell es relaciona més bé amb la gent gran que amb les persones, diguem-ne, que puguin ser més afins a ell i ara mateix està vinculat amb un casal municipal que fa un esplai diari i està supercontent i superintegrat. Tothom té clar el que hi ha i les seves limitacions i també coneix les limitacions dels altres, perquè està clar que... Però, us felicito, de veritat, m'agrada molt la feina que feu i això ho trobo molt interessant i, de fet, faré un article explicant això en el seu moment, perquè penso, com vosaltres bé dieu, que no val dir tothom pot votar, sinó que s'ha de, com a mínim, intentar que es faci amb totes les garanties possibles i, sobretot, no és allò de repetir el que fan els papes, no? Nosaltres des de sempre, els meus pares sempre van intentar que sobretot l'acte de les eleccions fos una cosa molt personal i, per tant, era curiós, però normalment el meu germà votava diferent del que votaven els pares, no? Perquè ell seguia, ja sabeu, no? Seguia una mica el que eren els programes potser més trencadors i més reivindicatius, no? No ho sé, és tot. Gràcies, de veritat.
Gràcies a tu. Gràcies a tu. Joan, no sé, aquest article que escriuràs on el vols publicar, sàpigues que estem aquí, el Cesc es posa a la teva disposició si el vols a la revista o al blog, podríem parlar. No sé, si ja tens idea, Ara us passaré un link, jo publico en un diari digital. D'acord, ja estàs. No, però no tinc cap problema per enviar-vos a l'E, vull dir, no tinc cap problema. Vull dir, jo bàsicament és que, bueno, era un tema, ja et dic, que m'interessava molt perquè penso que s'escriu poc i es diu poc, no? I sobretot ser valent, no? I ser valent tant amb la recerca i amb les opinions com sobretot amb l'intent que en els propers programes electorals, bueno, és que ara teníem un debat molt profund, no? Però vull dir, els debats electorals, sobretot amb els programes electorals, trobo a faltar el tema del que estem parlant, no? És dir, hi ha temes que consideren tabú i per tant aquest no s'entra, no? I si s'entra és per donar suport a la construcció de la propera residència que faran o dels no sé què que faran al poble, no? Però no es tracta de fer una política municipal adient, tenint en compte la inclusió, que no es té en compte, bueno, diverses qüestions. I es té molt en compte, i permetem que algú ho digui, potser es té més en compte la gent amb problemàtiques físiques, no? És a dir, la gent que pot anar amb cadira de rodes, la gent que pot anar, que tingui una minusvàlua que es veu, és més, diguem-ne, és políticament més acceptable. Com a mínim, ja no et dic tant a formar part d'una llista electoral, perquè seria, potser no tindria tampoc la seva lògica, però sí a plantejar temes més de fons. Bueno, perdoneu, però aquest debat m'apassiona i... No, és que és apassionant, i el fet que les persones amb diversitat funcional puguin prendre part d'òrgans de decisió és important. Aquesta és una altra de les coses que no té res a veure amb l'envelliment, bueno, no té molt a veure amb l'envelliment, però sí que cada vegada també estem intentant fomentar des d'aquí, no? Estem en un grup de persones d'autogestors perquè puguin fer petites aportacions o grans aportacions tant en el que és a la nostra entitat com també a nivell municipal. Vull dir, també reivindicar coses i com fer-ho a nivell municipal. No és només el fet que puguin votar, sinó que també els reconeguin com a persones que poden aportar a aquesta comunitat i que puguin entrar dintre d'aquesta política. Això no està reconegut. És que és així, és aquí. És a dir, jo he viscut a nivell municipal, fa anys, autocars que m'anaven a recollir gent gran de residències, gent discapacitada. Això suposo que vosaltres també, cadascú ho ha viscut perquè és la trista història dels nostres municipis. Però ja no és tant el fet de posar el paper a l'urna, que això, nosaltres, ja et dic, els meus pares ho havien treballat molt, això, el fet de quina forma pots participar. I, per exemple, el meu germà va estudiar una escola, la primera escola que va sortir, que va, diguem-ne, auspiciada per la Diputació de Barcelona, a Martorelles, que era una escola de jardineria, que els seus promotors en el seu moment era gent molt potent i amb molta reivindicació, i es va començar a plantejar el fet de crear les primeres cooperatives, no? I sorgia això, sorgia el fet que les cooperatives les formaven els papes, no? Llavors eren els papes qui decidien el què. I aleshores deies, hòstia, però us heu donat compte que no heu parlat, per exemple, de com volem o quin model volem de treball, a nivell de com cuidarem els treballadors, de com farem formació, de com farem... No, és dir, la cosa era quan cobraran, quan treballaran i quan deixaran de treballar i en quines condicions. Bé, ja et dic, és tot un tema... M'ha agradat molt que el Cesc ho hagi treballat. És curt, m'ha semblat molt curt, i perdoneu perquè jo també he entrat tard, però crec que és un tema per parlar-ne. I des del Col·legi d'Educadors ho hem de parlar perquè, a més, com deia la companya, els educadors estem molt maltractats. Jo no us diré el que cobro perquè us faria... És el món social, no és només... Tot el món social tenim uns salaris bastant depriments. És perquè ens ho creiem, Però, bueno, endavant, les atxes, com diuen aquells. Igualment, endavant. Joan, com que dius que has arribat tard, el vídeo, o sigui, s'està gravant, espero que s'hagi gravat bé i que ho puguem pujar, que el podràs veure des de l'inici, tota la càpsula. Sí, moltes gràcies. Doncs res, són i 24, acabo de llegir els 3 últims missatges i si teniu res més a dir. En PowerPoint 2021 ens diu totalment d'acord el problema de la massificació i el negoci de les residències impedeix el tracte proper i la presa de decisions de la persona
com sí s'ha donat en els casos que heu exposat. El model ha d'anar cap on l'esteu dirigint. Enhorabona per la feina. S'agraeix veure que hi ha professionals amb aquesta dedicació. L'Àngels, felicitats per la bona feina que feu, sou un model a seguir i sí, calen canvis urgents en les residències. La massificació i primar la rendibilitat dificulta implementar el model d'ACP. L'Eva, molt interessant, enhorabona per la feina, he de marxar. I la Sònia ens torna a dir una aportació i reflexió personal. Els mitjans de comunicació haurien de deixar d'utilitzar la paraula discapacitat. Crec que els mitjans aquí tenen una tasca molt important a fer. La paraula discapacitat no m'agrada. Això és tot un debat lingüístic i semàntic interessant que encara no està resolt. Que depèn de qui, fins i tot les mateixes persones amb discapacitat no es posen d'acord tampoc de... El primer que hem de canviar, el primer que s'ha de canviar és el certificat de discapacitat. Sigui física, psíquica, mental, dona mateix, però és un certificat de discapacitat. Si no canviem l'enunciat d'aquest certificat, no anem enlloc, perquè ens continuarem dient discapacitats. I què proposeu? Clar, és la pròpia administració que ha de fer el tiro de sortida amb aquest propòsit. Quan tu parles de discapacitat, vas a buscar el certificat i estàs allí llegint el que la persona... Clar, aquest certificat s'ha de modificar, no podem continuar. Mentre que això existeixi, la paraula és útil, se continua utilitzant i està ahí. Però que és veritat que les mateixes persones amb discapacitat diuen que n'hi ha, no tothom, però que hi ha un debat entre si discapacitat és la correcta, si la diversitat funcional... Vull dir que podem arribar, com sempre, són eufemismes que al final estan amagant una realitat. És igual al final com ho expliquis o com ho diguis, si és igual, si no hi ha les ajudes, jo no sé què, és igual. Igual el nom no fa... Bueno, perquè en realitat el que són persones, ja està, és que tenim una manera d'anar etiquetant les coses i la gent, no? És una cosa que tenim molt problema. Sí, però com deia l'Ester, el certificat el necessiten. Per tant, ha d'haver-hi un nom, també, no sé quin, però vull dir que etiquetar, depèn de com, també ens ajuda a... cap aquí, cap allà. Que quan és tot tan eteri, de vegades també és difícil centrar el focus. Doncs crec que ja està tot. Moltes gràcies, Ester i Sílvia. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tots. A totes les persones que heu entrat, han entrat i han anat entrant i sortint. Hem arribat fins a 27 o 28. I ja sabeu, quedarà tot penjat a la web, la relatoria i el vídeo. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. Adéu.